L'Olímpic cau en Palma de Mallorca davant l'Atlètic Balears per 2-1 en un partit igualat però amb decisions arbitrals que marcaren el seu devenir, fent que cada equip es quedara amb 10 homes. La bona actuació del porter Diego no va servir per rascar almenys un punt. El partit va començar amb un ritme lent i sense ocasions als primers 10 minuts. Al DN, una ràpida triangulació en atac dels locals es va convertir en la jugada del primer gol del partit amb Fullana com protagonista. Al 28, una internada xativina en l'àrea de Vicenç va desembocar en l'entrada d'un David Prieto que va cometre penal, sent Rifaterra l'encarregat de transformar-lo en gol. El segon temps fou totalment distint a l'expulsar per doble groga al visitant Alexis, fent que el conjunt local controlara i dominara el partit. Al 80, Xisco, que ja havia gaudit d'oportunitats, completa una diana de bandera, després d'un encertat llançament de falta. El partit va morir sense que l'Olímpic poguera reaccionar. Ara es queda novament en zona de descens amb 21 punts. El club xativí, que ahir va veure com la Guàrdia Civil registrava les seues oficines després de la detenció del seu expresident Alfonso Rus, no seguirà comptant aquesta temporada amb Dani Gómez, que és cedit al Yeclano.